Hola, jo sóc la Marta Arumí, sóc professora del Departament de Traducció, Interpretació i Estudis de l'Àsia Oriental de la Universitat Autònoma de Barcelona i sóc coordinadora des dels seus inicis del grup Mires, que participa, coordina aquest projecte Yelbit que estem ara iniciant. L'any 2009, l'administració pública catalana començava a trobar-se amb problemes de comunicació quan havien d'atendre a les persones que arribaven nouvingudes al nostre país. Recordem que els anys 2000 van ser uns anys en els que vam tenir creixement de la població i arribada de població important. Es van començar a prendre solucions ad hoc i així va ser com va arribar a la universitat, a l'Autònoma concretament, la petició de començar a donar alguna resposta tant a nivell de formació com a nivell de recerca. Va ser així com l'any 2009 vam crear un grup d'investigadores d'aquest departament, vam crear el grup de recerca Mires, amb la idea primer de descriure què és el que estava passant sobre el terreny i també d'anar començant a introduir pautes i criteris de formació i de com podia ser l'acreditació d'aquests professionals. En tots aquests anys, 10 anys ja de funcionament de Mires, hem dut a terme projectes de recerca competitius, finançats a nivell autonòmic, nacional i internacional, i amb resultats significatius, importants, interessants pel nostre context. I ara arribem al nou projecte, aquest projecte que ens fa molta il·lusió inicial, el projecte Yelbit, perquè és un camp que sabem que s'està donant interpretació també, el camp dels infants, dels joves, dels adolescents, un camp que s'ha estudiat en altres parts d'Europa, però que en canvi, malgrat s'està donant aquí en el nostre context, no ha estat estudiat. I per tant és un camp molt innovador, molt pioner. Ens acompanyen experts internacionals que sí que tenen l'experiència d'haver-ho estudiat en altres àmbits i a més també tenim el suport del Departament d'Ensenyament, concretament del Servei de Llengües Estrangeres i d'Origen del Departament d'Ensenyament que ens dona suport també per iniciar no només aquest estudi sinó després també per difondre tots els materials que es puguin desenvolupar per introduir aquesta temàtica també a les aules catalanes. Hola, yo soy Mariana Orozco, soy investigadora de la Universidad Autónoma de Barcelona y estoy especializada, soy doctora en traducción e interpretación. Soy miembro del grupo de investigación Miras y estoy muy contenta de estar en este proyecto porque creo que vamos a poder dar visibilidad a una realidad que muchas veces no se contempla, como son los niños y jóvenes que actúan como intermediadores o intermediarios lingüísticos y que viven una situación bastante compleja que muchas veces no se conoce. Dentro del proyecto yo voy a ser la encargada, lo que en inglés se llama Dissemination Manager, que yo traduzco como encargada de la difusión del proyecto, y mi interés es que todo lo que hagamos pueda quedar reflejado de alguna manera, no solamente en publicaciones, vídeos, en diferentes formatos, sino sobre todo que sea accesible, es decir, que llegue a las escuelas de secundaria, a los alumnos, a las familias y a todos los lugares a donde podamos hacerlo llegar. My name is Gemma Rubio Carbonero and I work here at the Universidad Autónoma de Barcelona and the group Mires, and I am very excited about this project where we hope to contribute by creating pedagogical materials that can help to raise awareness about the whole experience of being a child language broker. Hola, el meu nom és Anna Gil Verdagí, soc membre de la Universitat Autònoma de Barcelona i del grup de recerca Mires, i en aquest projecte seré la responsable d'avaluació de la qualitat. Els meus àmbits d'investigació i de docència són la traducció i la interpretació als serveis públics, específicament amb el context o la combinació lingüística àrab-català-castellà.